vaig anar a Ruanda i vaig estar-hi del 82 al 86. Va ser la meva primera experiència en medicina tropical. M'hi vaig estar molt de temps allà, per tant, clar, això et marca molt i et deixa una petja important. I està molt bé atendre a la gent malalta, però el que és important és que la gent no emmalalteixi, perquè contínuament estava bevent aigua contaminada. I d'aquí va néixer tot un programa que vam fer d'arreglar fonts comunitàries. La meva activitat en la recerca neix de preguntes molt concretes quan atenc a les persones. Per què veiem això? Què pot implicar? El nostre país estava rebent una quantitat molt important de fluxos migratoris provenients d'Amèrica Llatina. La pregunta que ens vam fer va ser: aquests casos són casos aïllats? O, pel fet d'estar rebent molta immigració llatinoamericana, aquests casos de malaltia de Chagas representen només la punta de l'iceberg d'un potencial problema de salut pública que podem tenir aquí a casa nostra. Aquí no tenim la xinxa, el vector, que ens la pot transmetre, però sí que això es pot transmetre de mares a fills, es pot transmetre via donacions de sang o via trasplantaments d'òrgans. D'aquí va néixer el programa de control de la transmissió de mares a fills de la malaltia de Chagas, que encara funciona aquí a Catalunya. També vam intervenir perquè els bancs de sang obligatòriament es fes la prova del Chagas en les mostres de sang, i igualment vam començar també a cridar l'atenció i a fer protocols pel tema dels trasplantaments. Tenim tractaments per eliminar el paràsit, però que són dels anys 60 del segle passat, és a dir, no hi ha hagut renovació de medicaments per la malaltia de Chagas, i això ja és un problema de per si, i tampoc tenim res que ens digui si quan hem tractat una persona hem eliminat el paràsit o no. Doncs trobar nous biomarcadors, trobar nous medicaments, són dues de les línies que estem seguint perquè també responen a necessitats assistencials. I també estem fent recerca sobre noves proves que puguin facilitar la detecció precoç de neonats. Perquè si els detectes i els tractes, aquests sí que tenim eines per dir l'hem curat. Segur que trobo a faltar una mica aquell neguit intel·lectual que sempre t'està fent pensar una mica més enllà del que ja tens. La recerca és un tema apassionant, és un tema que mai s'acaba, és un tema llarg i difícil, però que vas fent passes. Jo estic molt al final d'aquest pla de successió. Per tant, i ho visc bé, no, penso que és el que toca, i com que a darrere hi ha gent molt bona, doncs des d'aquest punt de vista estic content.